la Fira Modernista de Terrassa. Serà els dies 6, 7 i 8 de maig, de forma totalment presencial i amb més de 400 activitats repartides en 7 àmbits. La inauguració serà el divendres a 2:15 de la nit amb un gran espectacle a l'Escola Industrial, protagonista d'aquesta edició. Bona nit. Can Anglada ha estrenat la remodelació de la plaça Miguel Hernández. La reforma d'aquest espai s'ha fet amb la implicació dels veïns i veïnes i les entitats del barri. Un nou centre de trobada per fomentar la cohesió social i la convivència. La remodelació integral ha inclòs la millora de la vegetació, el mobiliari urbà i els jocs infantils. El director de cinema Antoni Verdaguer acaba d'estrenar al Cinema Catalunya el seu documental sobre Josep Maria Franzino, un homenatge pòstum a aquest periodista radiofònic i músic que va morir al desembre per coronavirus. És la 8a entrega de la sèrie Terrassenques, Terrassencs. Després de la pandèmia, Terrassa recupera la Fira Modernista. Serà els dies 6, 7 i 8 de maig, de forma totalment presencial i amb més de 400 actes. L'Escola Industrial és la protagonista d'aquesta edició perquè celebra 120 anys de trajectòria. Torna la Fira Modernista de Terrassa. Després de 2 anys de pandèmia, ho fa amb més empenta que mai, totalment presencial i amb més de 400 activitats repartides en 7 àmbits de la ciutat. Serà el cap de setmana del 6, 7 i 8 de maig. Estem parlant d'un gran projecte de ciutat transversal, d'un projecte capaç d'unir diferents objectius municipals com a incentiu econòmic, com a dinamitzador social i comercial i també com un motor de projecció de la ciutat a l'exterior. La inauguració serà divendres a 2:15 amb un gran espectacle a l'Escola Industrial, protagonista d'aquesta edició coincidint amb el 120 aniversari de la col·locació de la primera pedra d'aquest edifici. Ser el centre de la Fira Modernista ens convida a fer una mirada enrere, no? per retre homenatge al passat, per reconèixer el treball dels universitaris del present, i per mirar amb esperança el futur, que sens dubte, jo estic convençudíssim, que serà tecnològic. Entre les novetats d'aquesta edició destaquen la celebració de la primera milla modernista, els tallers d'arts aplicades, les activitats de nit, noves visites guiades, més oferta de portes obertes i més ambientació als carrers. I com a curiositat, aquest any la xemeneia del vapor aimeric a Mati Jové tornarà a treure fum. Serà dissabte a les 12 del migdia. El terrassenc no s'avorrirà, veurà coses que són les mateixes, perquè és una fira de caracterització, per tant ens agafem l'ambient de principis de segle passat i això no ha de canviar, però sí que els espectacles que pot veure cada any van canviant. Continuen moltes de les propostes ja consolidades, com el trenet, els tallers d'oficis, els mercats d'artesania i alimentació i el circ, tot plegat amb la implicació de moltes més entitats de la ciutat, però el mateix pressupost de fa 3 anys. A més, amb activitats adaptades per a persones amb TEA o baixa visió. Per donar a conèixer tota la programació es distribuiran 70.000 programes demà i també es podrà consultar al web firamodernista.cat. Can Anglada ha estrenat la remodelació de la plaça Miguel Hernández. La reforma d'aquest espai s'ha fet amb la implicació dels veïns i veïnes i les entitats del barri per fomentar la cohesió social i la convivència. La inauguració per a remodelació de la plaça Miguel Hernández ha omplert els nous equipaments de vida i comunitat, un nou espai de trobada entre veïns per fer cohesió social i fomentar la convivència. La remodelació neix de les necessitats del veïnat i els treballs s'han desenvolupat des del primer moment amb la implicació del veïnat, les entitats del barri i l'Ajuntament. És un acte reivindicatiu també de donar resposta a la ciutadania. Aquí hi ha molts veïns i moltes veïnes, no?, que volien que aquesta plaça millorés perquè pogués ser una plaça més inclusiva on tothom que hi vingui doncs, pugui gaudir de tenir un espai que és d'ells perquè ells són els que viuen aquí, no? Terrassa és una mica més verda gràcies al sistema de gàbies perquè la vegetació hi creixi lliurement sense la intervenció humana. Més bancs per crear zones d'estada i noves incorporacions per promoure el joc col·lectiu i inclusiu. Incloure doncs, tota aquesta part de vegetació on tots els nens i les mares i els pares i els veïns que venen doncs, gaudeixin d'un espai molt amable, molt verd, molt més harmònic, no? Llavors això ja comença doncs, gaudint de la plaça totes les persones que hi venen.
La remodelació integral ha inclòs la millora de la vegetació, el mobiliari urbà i els jocs infantils. Després del ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat, aquest divendres arriba la sessió ordinària del mes d'abril. Ciutadans vol que s'impulsi l'anomenat Kit Digital, un programa del Ministerio de Asuntos Económicos per ajudar les petites i mitjanes empreses en el camí cap a la transformació digital. El grup municipal de Ciutadans vol que l'Ajuntament promocioni entre les petites i mitjanes empreses el programa Kit Digital que impulsa el Ministeri de Assuntos Econòmicos. El Kit Digital pretén ajudar les pimes, microempreses i autònoms en el procés de transformació digital. Per accedir-hi cal primer fer un autodiagnòstic i posteriorment sol·licitar la partida. Ciutadans ha posat èmfasi en la necessitat que el comerç local conegui aquest programa per tal de poder competir amb comerços més grans i sobretot amb el comerç digital. Hay muchos de ellos muy preocupados por esa asignatura pendiente de la transformación digital del pequeño comercio para poder competir en igualdad de condiciones o en mejores condiciones con los grandes y sobre todo con el comercio por internet, y aquí encontrarán herramientas y recursos pues para poder desarrollar su actividad también en ese ámbito que siempre suele ser una asignatura pendiente y también es un elemento de transformación importante para el comercio y para los autónomos de nuestra ciudad. Ciutadans també portarà al ple municipal del mes d'abril una proposta perquè l'Ajuntament ampliï els casals d'estiu als menors d'edat ucraïnesos que han vingut a Terrassa fugint de la guerra. En són una cinquantena. Pedimos un esfuerzo complementario al Ayuntamiento de Terrassa para poder ampliar esas plazas y dar respuesta a la necesidad de integración y de acogida de todos estos chavales, pues como estaba comentando, aumentando las plazas y dotándolos de los recursos necesarios para que se puedan realizar en las mejores condiciones. Les altres dues propostes de Ciutadans al ple són augmentar el fons d'autors agrencs a les biblioteques de la ciutat i donar suport a la candidatura de l'Assemblea per una escola bilingüe al Premi Princesa d'Astúries de la Concòrdia. Que podria ser, doncs, estar en xarxes... L'empresa gallega Domus Vi gestionarà la nova residència que s'està construint a l'Avinguda de Barcelona, als terrenys de l'antic Hiperpiel. Tindrà 133 places i es preveu que estigui operativa durant el tercer trimestre de 2023. L'empresa gallega de serveis geriàtrics Domus Vi gestionarà la residència de l'Avinguda de Barcelona que Healthcare Activos construeix als terrenys de l'Hiperpiel. L'equipament tindrà 133 places, de les quals 95 seran en habitacions individuals i 38 en dobles. Serà la 13a residència que Domus Vi gestionarà a Catalunya. No tindrà centre de dia. Disposarà, això sí, dels serveis de teràpia, fisioteràpia, bugaderia, perruqueria, infermeria, psicologia, cuina, cafeteria, capella i aparcament. Les obres, que avancen al ritme previst, van començar el novembre, 4 mesos després que s'enderroqués l'Hiperpiel. Tenen un termini d'execució de 18 mesos amb finalització al maig de 2023. Domus Vi espera poder obrir la nova residència al públic el tercer trimestre de l'any que ve. L'empresa gallega gestiona avui 12 residències a Catalunya, la meitat a Barcelona i la resta a Lleida, Sabadell, Cornellà, Porreig i Verdú. Healthcare Activos, propietària de tot el solar, s'encarregarà d'urbanitzar la via pública del perímetre de la Pastilla, delimitada per l'Avinguda Barcelona, la plaça dels Països Catalans i els carrers Pau Marçal i Marinel·lo Bosch. Hi haurà més espai pels vianants, s'hi col·locarà mobiliari urbà i s'hi plantarà arbrat. A banda de la residència, els terrenys de l'antic Hiperpiel es construiran habitatges socials, tant de protecció oficial com en règim concertat. Tot i que les activitats de la Mobile Week ja estan en marxa, aquest matí s'ha fet la inauguració oficial a càrrec del regidor d'Innovació i Universitats, Pep Forr, a la sala d'actes del Casal Cívic Vapor Gran. I després s'ha impartit una xerrada per a la gent gran anomenada Digitalització més 65, a càrrec del consultor Luis Fernández. L'objectiu, apropar la tecnologia a la ciutadania sense límits d'edat i crear espais de debat i reflexió que ajudin a desenvolupar un esperit crític sobre el seu impacte en la societat. Per segon any consecutiu, Terrassa acull aquestes activitats. El programa finalitza dijous.
El programa Reempresa, el mercat de traspassos i de compravenda de petits negocis i empreses, incorpora dues novetats. S'aplicarà també en municipis petits i en espais comercials de titularitat municipal. La patronal SACOT i la Diputació acaben de renovar el conveni de col·laboració per 2 anys més. La patronal SACOT i la Diputació de Barcelona han renovat el programa Reempresa, que impulsen conjuntament per 2 anys més. Aquest programa promou la continuïtat i el traspàs de negocis abans que l'actual propietari l'acabi tancant. L'acord signat a la seu de la SACOT té dues novetats: l'impuls del Reempresa als municipis petits de menys de 15.000 habitants i fomentar la transmissió d'espais comercials de titularitat municipal. Tot plegat se suma al programa centrat en la transmissibilitat de les parades als mercats. Igual que hem estat ajudant als mercats municipals a buscar un reemprenedor que ocupés aquestes parades de mercat disponibles, el que volem ara també és ajudar els nostres reemprenedors a emprendre en un entorn amb moltes facilitats, no? Que és el que proporcionen aquests ajuntaments que posen a disposició aquests locals municipals disponibles, no? La renovació del conveni també ha servit als seus responsables per fer un balanç dels 10 anys que porta funcionant el Reempresa. En aquest temps, 210 empreses han continuat amb èxit gràcies a aquest programa, el que ha suposat una inversió induïda de 8,8 milions d'euros i el manteniment de 600 llocs de treball. L'objectiu és salvaguardar el teixit comercial dels municipis i mercats. Es confirmen dues coses, que és molt més fàcil donar continuïtat a una empresa preexistent que començar de zero, i a partir d'aquí també que aquesta mirada entre un empresari empresària que entra i la persona que ho deixa fa que també els convidem a fer el pla de negoci de la continuïtat, i aquest pla de negoci de la continuïtat evidentment que incorpora una nova visió. El principal motiu de cessió del negoci a Terrassa és la jubilació, i un terç dels emprenedors que n'han comprat un es trobaven en situació d'atur. Que a la comarca es cultivin faves. Aquest és el nou objectiu que s'ha proposat la Fundació Sant Galderic. De moment, l'Ajuntament de Terrassa ha cedit un terreny a Torrebonica on ja es conreen. La Fundació Sant Galderic impulsa a la comarca el cultiu de la fava tendra, una de les espècies que millor es pot adaptar a les condicions extensives de secà i el dèficit hídric que sovint pateix el Vallès. Aquest dilluns s'ha fet una jornada tècnica amb agricultors i especialistes per tractar els avantatges d'un cultiu sostenible de certes especialitats de faves. Bé, és un producte que, bueno, relativament és fàcil de cultivar pels agricultors, i també ho vam triar pensant no només en els hortolans, que ja estan acostumats a cultius de regadiu, sinó també en agricultors del secà, que fan cultius més extensius, però aquest és un cultiu intermig que pensem que es pot adaptar també en condicions de més superfície i amb poca aigua o gens d'aigua, no? L'objectiu final és el mateix, no? Buscar productes diferencials que puguin ser una mica emblemàtics de la zona, sortir dels productes més comercials, més estàndards que es pot trobar a qualsevol supermercat, i buscar aquest valor afegit, doncs, que permeti rendibilitzar els cultius, no? L'Ajuntament de Terrassa col·labora en el projecte cedint un terreny de 800 metres quadrats a Torrebonica, on s'hi han cultivat fins a 600 plantes de 3 varietats de faves. La fava és una planta lleguminosa amb múltiples propietats que la fan adaptable al territori. És una lleguminosa, és una que millora la terra, llavors també ens pot anar bé pels secars i pels cereals. És un cultiu senzill, que no requereix una especialització molt, molt gran, i que tampoc té unes demandes d'aigua grans, ens és atractiu per allargar el cultiu de cara a la restauració. Ara fa un any la Fundació Sant Galderic va impulsar aquest projecte tal i com va fer amb la col brotonera, per potenciar productes autòctons del Vallès amb un alt valor afegit, també de cara a la restauració. L'Handbol Terrassa ha perdut contra un rival directe, el Sant Esteve Sesrovires, per 33-32. Falten només 3 jornades i la permanència es complica. L'Handbol Terrassa Benfilter jugarà la permanència a la Primera Nacional en les darreres 3 jornades, després de perdre dissabte contra un rival directe, el Sant Esteve Sesrovires, per 33-32.
Aquesta derrota, combinada amb la victòria del Sant Martí Adrianenc, situa els de Magí Serra en la penúltima posició, amb 17 punts, 3 per sobre de les posicions de descens. Semblava que contra el Sant Esteve el quadre agarenc trencaria la dinàmica de 3 derrotes seguides. Els de Serra van fer una notable primera meitat, intensos en defensa i molt efectius en atac. Després d'uns primers minuts d'equilibri, el Terrassa va adquirir un avantatge de 4 gols que va mantenir fins al descans, al qual es va arribar amb un tanteig de 13-17. La tònica es va mantenir a l'inici de la segona meitat. Els visitants seguien molt concentrats, fidels al seu estil de joc, i als 2 minuts de la represa guanyaven per 19-23 i amb opcions d'incrementar les diferències. Però tot se'n va anar a Norris a partir de llavors. Els locals, recolzats pel seu públic, van creure en la remuntada. Van empatar a 24 en 5 minuts i ja no van tenir aturador davant d'un Terrassa que no va suportar la pressió i que va acabar encaixant de nou una cruel derrota. Bueno, hem jugat un partit molt serio, hem tingut els nostres moments, hem estat davant del marcador i al final doncs, bueno, hem tingut alguns problemes, sobretot defensius, que han fet que ells canviessin la dinàmica i quan ja s'han ficat davant del marcador, bueno, doncs és difícil. I quan jugues a un camp com estava amb la grada i això, és difícil. Hem jugat fins al final i res, nosaltres ara ens queden dos partits importants a casa nostra. Dissabte, l'Amol Terrassa està obligat a guanyar contra el Bordils a Canyofresa per no patir a les dues últimes jornades. Parlem ara de futbol femení. El Terrassa ja ha certificat la permanència després de guanyar el Júpiter. En canvi, el femení Manu Lanzarote encara no la té assegurada. El Terrassa es va assegurar matemàticament la salvació a la preferent femenina després de la seva darrera victòria. Les de José Antonio Ruiz es van imposar per 3-1 al Júpiter i encapçalen en solitari el seu grup per la permanència amb 10 punts, quan només queden 2 partits. Només 3 minuts va tardar el Terrassa en posar-se amb avantatge en el marcador, quan Delva va rematar de cap al fons de la porteria a la sortida d'un córner. Les locals van fallar moltes ocasions de gol per ampliar les diferències, en canvi les barcelonines van ser més efectives i van empatar abans del descans. A la represa, el Terrassa va incrementar el seu domini i Delva i Desi Galvez van anotar els gols que van acabar donant el triomf. La propera jornada torna a jugar al Municipal de Sant Llorenç davant l'Atlètic Vilafranca. Qui no té encara assegurada la permanència és el femení Manu Lanzarote, després de perdre per 4-5 contra el Girona. El quadre local va mereixer més contra el líder, però va caure en un cruel desenllaç. Fins a 4 cops, el Girona va neutralitzar el gol d'avantatge del femení Manu Lanzarote, que al descans guanyava per 3-2. Semblava que el gol d'Anna Hernández, que feia pujar el 4-3, seria el definitiu, però van penalitzar molt els errors en defensa dels locals. Sara Sols, en el minut 80, i Andrea, en el temps afegit, van capgirar el marcador. El femení Manu Lanzarote ocupa el tercer lloc, 3 punts per sobre del Sabadell, que ocupa ara mateix plaça de descens. La propera jornada, el Municipal Pubilla Casas de l'Hospitalet podria certificar la permanència. Les nedadores del Club Natació Terrassa, Anna Serra i Sílvia Pagès, van fer doblet al Campionat d'Espanya Open de Fons Masters, que va finalitzar diumenge a les instal·lacions del Mataró. Serra es va proclamar campiona dels 800 i dels 3.000 metres lliures més 20 i Pagès va assolir els mateixos èxits en la categoria més 55. I no deixem la natació ni el Club Natació Terrassa perquè un dels seus nedadors, Miguel Duran, va guanyar els 400 metres lliures en el 55è Trofeu Sant Jordi, cinquena prova del circuit català, que va celebrar-se dissabte a les instal·lacions del Mediterrani. Duran va ser l'únic nedador que va baixar dels 4 minuts i va aturar el crono en 3 minuts 59 segons i 93 centèsimes. Tot superant Albert i Lluís Escrits del Club Natació Sant Andreu, segon i tercer, respectivament. El cineasta Antoni Verdaguer acaba d'estrenar el seu documental sobre Josep Maria Francino, un homenatge pòstum a aquest periodista radiofònic i músic que va morir al desembre. És la 8a entrega de la sèrie Terrassenques, Terrassencs.
Aquest dilluns al vespre al Cinema Catalunya ha estrenat el documental Josep Maria Francino, la música, la ràdio i els Beatles. Aquest homenatge pòstum al radiofonista garenc ha estat la 8a entrega de la sèrie Terrassenques Terrassencs d'Antoni Verdaguer, amic proper de Josep Maria Francino, que excepcionalment ha decidit aparèixer en pantalla en els primers minuts de l'audiovisual. Verdaguer va començar a gravar aquest documental amb Francino encara viu, a finals del 2019. La intenció era fer-ne coincidir l'estrena amb els 55 anys d'un dels grups on tocava Francino, els Foix, però la pandèmia en va ajornar la producció. Finalment, la mort per coronavirus de Francino al mes de desembre va fer que Verdaguer decidís enllestir-ne l'edició per dedicar-li com a homenatge. L'audiovisual repassa al llarg d'una hora i mitja la trajectòria vital de Josep Maria Francino, amb intervencions de moltes cares conegudes dels mitjans de comunicació que van treballar, com Miquel Calçada, Josep Puigbó i Gaspar Hernández. El que menys ens esperàvem és que aquesta pandèmia se l'emportés. I és clar, el documental que havia de ser la celebració de dues fites importants de la seva vida s'ha convertit doncs, en un testimoni de, malauradament, però també un record, diguéssim, de qui va ser i de les moltes coses que va fer el Josep Maria. El documental ha comptat amb el suport econòmic de l'entitat municipal descentralitzada de l'Estartit, un altre municipi on Francino hi estava especialment lligat. La nova biblioteca que s'hi inaugurarà aquest estiu inclourà un espai expositiu amb el fons dedicat als Beatles del Terrassenc. Francino per l'Estartit ha marcat, doncs, jo crec que un punt de partida musical molt important. Anem per la 15a edició dels Beatles Weekend. Bueno, és una relació amorosa, que dic jo, i musical, en el qual Josep Maria aportava l'esperit seu, la seva alegria i la seva empenta en fer i en dinamitzar. Després de l'estrena a Terrassa, el documental es projectarà properament a d'altres poblacions vinculades al Josep Maria Francino, com ara la Vall d'en Bas. Francino, conegut col·loquialment com a Xinú, va començar a Ràdio Terrassa una trajectòria radiofònica de més de mig segle. Va ser un dels primers directors de Catalunya Ràdio i també va ostentar càrrecs directius a d'altres emissores com Ràdio 4 i Com Ràdio. Els Beatles a Barcelona i ara molt amic de... El Centre Cultural El Social ha acollit aquest diumenge el concert de la coral Gospel Vallès, una proposta solidària perquè tota la recaptació ha anat a Creu Roja. En metàl·lic se n'han recollit 800 euros i ara caldrà sumar les aportacions telemàtiques. Tots aquests diners es destinaran al programa Ucraïna ens necessita per donar suport a les persones refugiades que arriben a Catalunya fugint de la guerra. La cantant i compositora Alicia Rey, coneguda per ser la veu de Sense Sal, presentarà d'aquí a dues setmanes el seu primer disc en solitari. Ho farà amb un concert a la Nova Jazzcava, on es donaran a conèixer els temes del nou àlbum, anomenat Liminal. Aquest dilluns al vespre se n'ha publicat un avançament amb el videoclip de la cançó Not For You. Ens acomiadem avui. Moltes gràcies per la seva companyia i fins demà.